Hola, bona tarda. Benvingudes. Avui farem una classe de Kundalini Yoga per la ràbia o la ira i la impotència. És un bon moment tant per la situació que estem vivint, però també perquè la ira és l'emoció que preval o que està més vigent durant la primavera, segons la medicina tradicional oriental. I la treballarem a través d'un kriya de Kundalini Yoga, però és que no fem mai Kundalini Yoga, és bastant diferent a la resta de yoga que fem. Normalment no és tan postural i és més energètic, però simplement deixeu-vos portar i res, espero que disfruteu, que gaudiu de la classe. Molt bé, les classes de Kundalini Yoga comencem cantant dos mantres, l'Adi Mantra. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. I el Mangala Chant mantra que recitarem: At Gurai Name, Jugat Gurai Name, Sat Gurai Name, Siri Guru Daivai Name. At Gurai Name, Jugat Gurai Name, Sat Gurai Name, Siri Guru Daivai Name. At Gurai Name, Jugat Gurai Name, Sat Gurai Name, Siri Guru Daivai Name. Inhaleu, exhaleu. Portem les mans al centre del cor i posem una intenció per la classe d'avui. Inhaleu, exhaleu. Veureu que hem de mirar aquí el kriya perquè té tots uns minuts programats. El que farem primer és explicar per les persones que no coneixeu la respiració de foc o que s'assembla molt a la respiració de Kapalabhati. Les coneixeu més en pràctiques de ioga tradicionals. Es tracta d'inhalar amb una inspiració passiva pel nas i exhalar de forma activa també pel nas. Inhalem i a l'exhalar l'estómac, la panceta va cap a dins i s'inhala passivament, s'exhala activament. Si hi ha alguna persona que està embarassada, no farà el moviment abdominal, simplement el que farà és inhalar i a l'exhalar traurà l'aire pel nas, però sense fer un cop cap a dins de l'abdomen. És a dir, us ho mostraré. Inhalem. Exhalem. Podeu fer més de pressa. O més a poc. Però el ritme sempre ha de ser 3-1, és a dir, 3 temps inhalar, 1 exhalar. Es pot fer més ràpid, 3 segons, 1 segon, o disminuir. O també, si voleu, podem augmentar. Si inhaleu amb 6 segons, exhaleu amb 2. Molt bé. Aquesta és la respiració de foc que utilitzarem en diversos exercicis. Tinc un mocador a mà perquè bàsicament això també és un kriya respiratori i ens ajuda a traure, a expulsar residus del nostre sistema respiratori. Perdoneu-me. Molt bé. I d'aquí el que farem primer és ens estirarem en Shavasana
Portarem tot el cos al terra, les palmes de les mans cap amunt, inhalarem i exhalarem llarg i profund. Si podeu, inhaleu i exhaleu com si ronquéssiu una mica, tancant una mica la glotis. Si coneixeu Ujjayi Pranayama, aquest és Ujjayi Pranayama. Intentem inhalar amb la meitat de segons que exhalem. És a dir, si inhalem amb 1, exhalem amb 2. Si inhalem amb 4, exhalem amb 8. Molt bé. Tanqueu els ulls, teniu els ulls tancats, si els teníeu tancats ja. I noteu com es troba el vostre cos tant a nivell físic com energètic i emocional. Teniu uns moments per sentir com esteu a l'aquí i ara, en aquest precís moment. Molt bé. Des d'aquí, igualment estirades, el que farem és elevar les cames, si podem, aquí. Això, evidentment, les persones que estan embarassades no ho podran fer i ens quedarem aquí. També les altres persones que això els sigui molt intens, el que faran és reduir la intensitat aquí. Podeu portar les mans davall de la zona del sacre, una mica cap a la zona lumbar, per tal de protegir la zona lumbar. Estarem 2 minuts en aquesta posició. Inhaleu i exhaleu llarg i profund. Fico aquí el cronòmetre. Aquí. En qualsevol moment que hagueu de baixar, baixeu, no us preocupeu. I aquí, respiració natural pel nas, obrir i tancant costelles perquè el sòl pelvià anirà cap amunt, la panxeta cap a dins, ano genital baix ventre, amb to. Recordeu, podem estar aquí. També podeu provar d'estar en aquesta posició, baixar uns segons, tornar a pujar o mantenir-nos aquí.
ano genital, baix ventre amb tot. Intenteu tenir tota l'esquena al terra, que la zona lumbar toqui el terra per tal de protegir-la, que no hi hagi curvatura lumbar. Si hi ha molta curvatura lumbar, ens posem les mans o flexibilitzem les cames, d'acord? No les estirem, les dobleguem. Molt bé, soltem. Movem aquí una mica les cames d'un cantó cap a l'altre per tal de disminuir la intensitat que haguem pogut generar en la zona lumbar. Molt bé, que us he explicat abans de la respiració de foc o cap a la bati, la farem ara amb la boca, d'acord? I amb la llengua fora. Sembla una mica estrany, però és una de les maneres per traure aquest foc intern, aquesta ràbia interna. I es fa així. Fent el moviment igualment amb la panxeta. Inhalem i a l'exhalar la panxeta va cap a dins. Inhalem i a l'exhalar la panxeta cap a dins. Inhalar de forma passiva, exhalar de forma activa. Inhalar, exhalar, inhalar, exhalar. Les persones que estan embarassades, això no ho faran, simplement respiraran per la boca sense moure la zona abdominal. Molt bé. Estarem 1 minut i mig fent aquest exercici amb les cames també aquí o si no, aquí. D'acord? Aquí. Comencem. Inhalem, exhalem. Portem les mans, cap al pit. Obrir les cames. Solteu, inhaleu i exhaleu. Respireu pel nas, llarg i profund. Tanqueu-los encara una mica més. Solteu tota intensitat que heu pogut generar a la zona de la panxeta i a la zona lumbar. Us podeu abraçar més si voleu. Aquí.
Molt bé. Ara, durant 2 minuts i mig, el que farem és portar les cames cap amunt, 90 graus si pot ser, si les hem de doblegar una mica les dobleguem, cap problema. Però si podem, les tenim estirades i amb tota la ràbia que pugueu acumular, el que fem és començar a colpejar el terra amb ràbia, si no teniu impotència, la traieu, traieu tot el que no necessiteu. Durant 2 minuts i mig, ningú us veu, podeu treure tota la ràbia que tingueu, desbloquegeu la mandíbula amb la cara relaxada i inhalem i comencem. No sou mare. Colpegeu la ràbia i la impotència. Suaument, solteu. S'ha de portar els genolls en direcció al pit, podeu juntar, deixem aquí obert. Inhaleu i exhaleu pel nas llarg i profund. Molt bé. Continuarem quedant aquí durant 2 minuts, o amb les cames obertes, però si podem, si no tenim cap problema, tancarem, tornarem a treure la llengua, inhalarem per la boca, exhalarem pel nas. Aquestes respiracions potser les trobeu una mica estranyes, però bàsicament són per tal de calmar una mica el cos, refredar-lo, perquè la ira no col·lapsi tot el nostre sistema. És a dir, traiem la llengüeta, inhalem per la boca, exhalem pel nas. Respiració natural. Inhalant per la boca, exhalant pel nas. Durant 2 minuts.
exhaleu, solteu. Porteu les plantes dels peus al terra, porteu les mans mirant cap al cel. Inhaleu i exhaleu pel nas, llarg i profund, amb els ulls tancats. Ens posarem en posició de Virasana, l'heroi. Si aquesta posició és molt incòmoda, sisplau, poseu-vos la manteta aquí. Trobareu molt més còmode. Si això també és impossible, ens sentarem. Molt bé, esteu ja en la posició. I si podeu, obrir, si es pot, i que els talons quedin al costat dels malucs, si podem. Si això dona dolor, hi ha sensació als genolls, ens tornem a posar aquí o bé amb la manteta, més elevades o sentades. Molt bé. Creuem els braços a damunt del pit i aleshores el que fem és començar inhalant aquí, exhalant, baixant. Les persones que estan embarassades, les cames ben obertes. Inhalar i exhalar molt poquet. In, ex. In, ex. Continuem aquí, inhalem, pugem, exhalem, baixem. Farem durant 2 minuts i mig. Aneu en compte de no marejar-vos. Inhalar al pujar, exhalar al baixar. Baixem el màxim que puguem. Podeu tancar els ulls.
Els 30 segons últims els farem tan ràpid com puguem. Inhalant, exhalant, inhalant, exhalant. Però vigileu, no us maregeu. Si veieu que us maregeu, torneu al ritme anterior o més suau. Si voleu ficar respiració de foc, i fiqueu respiració de foc. Inhalem, pugem, exhalem, baixem. Inhaleu, exhaleu. Desfeu la funció de les cames, moveu els genolls molt suaument, molt suaument, feu un petit massatge als genolls. Molt bé. Amb les cames així estirades, porteu els isquions cap enrere, el culet cap enrere, se'ns deu posar una manta davall per estar més ben posicionades, poseu una manta, fins i tot poseu-vos. Si teniu una paret, aquí, a la paret, així estareu completament rectes, més que rectificada, no us farà mal i no anireu cap a baix o no estireu incòmodes. O bé la paret, o bé un coixí o una manta davall dels isquions per sentir-nos còmodes. Molt bé, i durant 2 minuts el que farem, respiració natural, és donar-nos copets als espals del nostre cos sense fer-nos mal. Donem copets a darrere, també a la zona del collon, a les cames, la part interna, la part externa, la part de damunt, tota la part del pit, vigilem la zona dels pits, la panxeta, els braços, cadascuna com pugui, el capet, la careta, el coll, la nuca. Ens anem donant copets durant 2 minuts, amb silenci. Suaument solteu, inhaleu, exhaleu amb els ulls tancats. Suaument ens elevarem. Molt bé. I portarem el cos cap endavant. Molt bé. Portem les cames estirades i el cos cap endavant, que formi, si pot ser, una línia recta. Si això ens és molt difícil, si voleu, doblegueu una mica les cames. Les persones que estan embarassades, aquí, les cames una mica obertes, per tal de deixar la panxeta lliure, l'abdomen lliure. Molt bé. Portarem les espatlles que no pengin així, sinó que estiguin alineades amb la resta de l'esquena i deixarem les mans cap al terra.
cervicals alineades entre l'esquena, el còccix vol anar cap enrere i la coroneta cap endavant. Mantenim aquesta posició durant 3 minuts. Inhaleu i exhaleu llarg i profund. La mantindrem en silenci. Porteu l'abdomen cap a dins, sol per via cap amunt. Les embarassades només sol per via cap amunt. Noteu que ens aguantem, que ens sostenim des del centre del cos. Intenteu notar també com cada vegada la coroneta vol anar més cap endavant, el còccix més cap enrere, notant aquesta elongació de la columna i aquest estirament de la part posterior de les cames. Recordeu que això és molt incòmode, podeu doblegar una mica els genolls. Intenteu rectificar l'esquena, que no es faci gepa, curvatura dorsal. I tampoc estigueu aquí fent curvatura lumbar, sinó rectificada, alineada, elongada. Un minutet més en la posició. Molt suau. Inhalem, dobleguem els genolls. Exhalem. Inhaleu i exhaleu, llarg i profund, en cada estat en uns segons. Anem totes cap al terra. Anem a fer la posició de Bhujangasana, de la cobra. Les persones que esteu embarassades, posarem una manta a la zona del pubis per tal d'elevar que no hi hagi cap tipus de pressió a l'abdomen. Això ho podeu fer totes també si voleu que sigui menys intensa la posició, us ajudi. Si no, anirem aquí. O bé, si això és massa intens per la zona lumbar, podem fer l'esfinx, a més amb el braç al terra. Molt bé. Obrim bé el pit, portem els ombros cap enrere, protegim la zona lumbar, ficant els glutis amb to, els quàdriceps amb to. I aquí inhaleu i exhaleu, llarg i profund. Durant un minut amb respiració natural, inhalant i exhalant pel nas. Continuem aquí.
baixar les espatlles, obrir bé el pit, juntar els omoplats per darrere. Tant si esteu aquí dalt amb la cobra com si esteu amb les files. I ara durant 30 segons, en la mateixa posició, el que farem és fer cercles amb el coll sense tirar les cervicals gaire, gaire enrere per no pressionar la zona cervical. Aquí, rotem, suaument. No oblideu de tenir els glutis, els quàdriceps amb to per protegir la zona lumbar. Respiració natural, intentem inhalar quan elevem el capet, exhalar quan el baixem. I ara anem cap a l'altra banda, canviem de sentit. Inhalar al pujar, exhalar al baixar. Suaument parem, inhaleu i exhaleu. I el que farem ara és intentar pegar el terra, primer davant una cameta i després l'altra, aquí. Vigileu no sou mal. Inhaleu, exhaleu, suaument baixem cap al terra. Les persones que estan embarassades, que es posen, en Advasana, aquí. Les altres amb la panxa al terra i fem moviments de malucs cap a un cantó, cap a l'altre, per tal d'alliberar la zona lumbar. Molt bé, suaument ens sentarem. Portarem el coixí o la manta davall dels nostres isquions. Començarem el Sat Kriya. El que farem, bàsicament, és portar les palmes de les mans, unim, entrellacem els dits i els dits índex, el segon, els elevem. I elevem els braços cap amunt, aquí. I el que farem és inhalar, nam, i quan fem sa, portarem el melic cap a dins. És a dir, inhalem, nam, sa, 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 nam, sa,
nam, sat, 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 nam. Baixem els bracets. Portem les mans damunt de les cames, amb els ulls tancats, inhaleu i exhaleu, llarg i profund pel nas. Obriu els ulls. Farem un estirament que toca sobretot meridià de fetge. Meridià de fetge és l'òrgan, fetge i vesícula biliar. El fetge i la vesícula biliar són els òrgans associats a la primavera, són els òrgans associats a l'emoció de la ira, de la ràbia. El que farem és obrir les cames. Aquesta zona és el meridià de fetge, també cap aquí el meridià de vesícula biliar. El que farem primer és anar cap a una banda del cos. Aquí notarem un estirament a la part lateral esquerra, portant el cos cap a la dreta. Inhaleu i exhaleu llarg i profund, tant com inhaleu serenitat, pau, exhaleu ràbia, impotència, o simplement us deixeu sentir la respiració inhalant i exhalant. Podeu portar la manta aquí.
Inhalem, suaument, ens elevem. Exhalem. Anem cap a l'altra banda. Estirem la part lateral dreta. Inhaleu, exhaleu, llarg i profund. Com a dir, si sentiu que necessiteu exhalar ira, impotència, exhaleu aquestes sensacions, aquestes emocions. Ara que estem focalitzades en el meridià de vesícula biliar, estem equilibrant la seva energia. Com he dit abans, vesícula biliar, fetge, òrgans de la primavera, relacionats amb l'emoció de la primavera, la ira. Inhalem. Pugem, exhalem, ja anem cap avall, aguantant més de la part interna, meridià de fetge. Podem portar la manta aquí, possiblement si ja tenim sensació quan estirem aquí, ens posem així sense anar cap endavant, si ja notem la sensació a la part interna de les cames i els engonals. Si no podem anar cap aquí, cap aquí, cap aquí, cap aquí. Sobretot les persones que esteu embarassades, que no pressioni l'abdomen al terra. O anar allà on podeu arribar de forma natural, no forceu. Inhaleu i exhaleu, llarg i profund.
exhalem. És molt important en aquesta pràctica, sobretot si podeu no deixeu la classe aquí, perquè és molt, molt important la relaxació final. Us tapeu, porteu el cos cap al terra, podeu tenir les cames doblegades, les plantes dels peus al terra, i aquí tanqueu els ulls, inhaleu i exhaleu, llarg i profund, deixant anar tot el cos damunt de la màrfega en descàrrega. Les persones embarassades esteu millor en aquesta posició, us poseu en aquesta posició, deixant la panxeta lliure. I aquí. Ens quedem en silenci, en tant moure. Si venen pensaments, els deixem passar. Els deixem passar. Inhaleu. Exhaleu, estireu tot el cos. Si no estàvem en posició fetal, ens hi posem un moment i recupereu la intenció per la classe d'avui. Suaument ens elevem. Portarem el cos en posició centrada. Tancarem la classe cantant 3 vegades Satnam, que es tradueix com la veritat és el meu nom, o jo sóc veritat. Sa